i ha estat una final d'un Màster 1000 sempre és positiu. És el que és, i tinc que estar preparat per la setmana que ve. No, no he fet dues setmanes bones seguides des de ja començat l'any. Tinc una oportunitat de fer-la aquesta setmana a Roma, perquè aquesta setmana ha estat bona. O sigui que a morir amb això, intentar fer-ho. Bon dia, aquesta ha estat la reflexió de Rafael Nadal davant la càmera d'IB3 Televisió després de la derrota a la final dels Masters 1000 de Madrid. El monocorista està satisfet pel nivell oferit durant la setmana i ara ja pensa en els pròxims reptes Masters 1000 de Roma, que ja està en marxa. I Nadal va quedar a les portes del segon títol de la temporada, un Andy Murray molt superior i que va oferir la millor versió de la seva carrera damunt de terra batuda. Va ser un obstacle massa gran per a Manacori. L'escocès s'imposà per un incontestable 6-3 i 6-2 en 1 hora i 22 minuts de joc. Com dèiem, però, Nadal està content per la millora en el seu joc a la capital. El primer dia vaig jugar un partit decent, molt controlat, el segon una miqueta millor, el tercer bastant millor i ahir molt bé. O sigui que avui un dia dolent, de veritat. No és la manera d'acabar una setmana que ha estat tan positiva com aquesta per jo. Per la veritat que no hi ha molt de temps perquè ser ni trist ni pensar en lo negatiu, perquè a dia d'avui, d'aquí dos dies, torna a competir a Roma i no és el moment d'estar negatiu ni d'estar trist ni que aquesta derrota afecti més. No? Hem de quedar més de lo que és realment, no? Que és una derrota i ha estat una final d'un Màster 1000 sempre és positiu. És el que és i tinc que estar preparat per la setmana que ve. No, no he fet dues setmanes bones seguides des de ja començat l'any. Tinc una oportunitat de fer-la aquesta setmana a Roma perquè aquesta setmana ha estat bona. O sigui que a morir amb això, intentar fer-ho. Nadal arribava amb bones sensacions en aquesta final de Madrid i Murray mai no havia guanyat el monocori en terra batuda, amb bons presagis, però que al final no varen servir de res. Andy Murray va ser molt superior des del primer moment, tant que Rafael Nadal només va poder guanyar un punt dels primers 13 possibles. Un mal inici que va pesar com una llosa. A pesar de començar perdent per 3 jocs a 0 en els primers sets, Manacori va trobar moments de bon joc, encara que no se sentia còmode amb el seu revés. Des del 3-0 fins al 6-3 sí que he jugat correcte, diria jo, i he tingut bones oportunitats com per ficar-me dins del partit. No s'han aprofitat i la veritat que ha estat una pena el començament del segon, no? Perquè sí que m'ha afectat molt començar tan malament el segon, quan duia 6 jocs jugant més o menys bé, no? Ja que el revés seguia sense funcionar, el drive sí. Una dreta que no va servir per millorar en el segon set. La segona mànega va començar amb un altre trencament de Murray. El fet de no tenir confiança en el seu revés provocava un mal posicionament de Nadal damunt la terra batuda de Madrid. Fins i tot el Manacori ho passava malament en els punts que pareixien senzills de tancar. Mi derecha creo que era buena cuando la conseguía pegar, pero claro, es que si cada vez que golpeo el revés o cometo error o pierdo la iniciativa, entonces mi derecha deja de ser efectiva, ¿no? Al final ya tienes las dudas de cubrirte el revés, después ya, claro, como estás más pendiente de cubrirte el revés, llegas más lento hacia tu derecha cuando te abren y se convierte, como he dicho antes, ¿no? El revés me ha pasado factura, me ha afectado demasiado. Murray va finiquitar el partit per la via ràpida, 6-3, 6-2, en només una hora i mitja de joc. Nadal se'n va de Madrid amb els mals records a final, però amb bones sensacions per haver recuperat el seu millor tenis en molts moments dels torneigs.